Senyors, senyors, vinga! El poble escenari dona la benvinguda al Capità Moro! Vinga, i s'aplaudiment, home! Avui és un orgull estar així, per què? Pregunteu-me per què? Perquè estem en directe en el Pal Escenari. Un aplaudiment, per amor de Déu. Mireu-lo. Mireu-lo. Me caigui l'hòstia, Miquel, mirei, caigui el bigotet. Me caigui l'hòstia. Se recordeu de Villas Pipo? A veure, avui anem a presentar un llibre, vale? Jo simplement he vingut a presentar, vale? Perquè esteu mirant-me un poc on dient, això quina puta merda és, no? Si n'hi ha una xica, Macià Eta, molt bé, que està mirant-me on dient, això què? Vale, pues jo el conec, a veure, jo conec a Xavi Castillo i m'ha vingut avui, directe, jo estava en un ensaio de la filada, Vale, i me n'ha vingut a presentar a Xavi Castillo. Xavi Castillo, dice que el YouTube, collons. Dice qui és, dice qui és, el del YouTube, me cague en Déu. Pues he vingut a presentar un llibre que han fet, el que es diu a Xaupa, que jo... Vale, anem a fer un acte, així, jo què sé, anem a fer quatre risses. Sí o no? Digueu-me que sí. I després ja s'embufeu i així tanquem l'escenari tot ja follar com a bota. Mare Déu, senyor, ahí en el botellero n'hi ha puesto. Hòstia puta, sí o no? Sí o no? I diu, el Fosso, li diu, aleshores, gairebé. Li dieu, aleshores, gairebé, i després ho repeteu, diu, fins i tot. I sentireu Alfonso dir, fill de puta, fill de puta, roxos de merda. Això m'encanta dir-ho per ahir. Enconele. Això la gent no ho entén. Per ahir fora no entén ni Enconele, ni lo que són els garibaldinos, ni els abissinios. Hòstia puta. Jo molt de vegades per ahir dic abissinios i dic, no ho entenc, me cague l'hòstia. I això, doncs mira, la meva escola de teatre, doncs se me va quedar això. Se me va quedar això. Encara que l'original no és així, el capità original és més... Ah, que sí? El capità mor original és un bon nenentina. Però a mi m'agrada més... Però l'autèntic és més de... Bueno, ja parlarem del capità Moro, bé. I me portes dos detalls del coll, vale? Un detallet és el capità Moro i l'altre detall, abans de començar la presentació, és les ballarines del boato del capità Moro! Un aplaudiment, home! Això és un regal que em va fer un fotògraf, d'allí de la zona nord, que no me'n recordo com li diuen, Carles. Javi. Javi, això, pues, imagina't, li diuen Xavi, no me'n recordo bé. Em van fer el regal este, i això és un homenatge, això m'ho porta per ell, jo pel País Valencià, i ho ensenya, com dient, això és la meva infància, això és la meva adolescència, això és el que jo veia des del balcó, pues no m'ho feia palles. Però com un mono! Gilberto! Yeah! I les ballarines! Esta foto és preciosa perquè ahí està el president de l'associació i Sedano! Mireu-lo! I les ballarines! M'encanta esta foto! Però al final, com Bromera no va voler, s'ho van meditar nosaltres, van dir, pues, jo pague jo. I té una miqueta de tot, vale? El llibre té una miqueta de tot, té un poquet de la història de la companyia, parlem de com fem els sketchs, coses nostres, no? Fotos de la companyia, i m'agradaria, ui, com és un moment important, per l'amor de Déu, que parlara algú dels que han escrit coses en el llibre, han parlat gent que va començar en la companyia. Com qui, què? Carles! Jo vaig a parlar. El socialista.
No, és que hi ha dos Carles que han escrit coses. Està Carles Esteve, uha, tenim que fer. A veure. És que sí, en el llibre han col·laborat gent que són, per mi tenen molt que veure en la companyia i en la meva vida particular, vale? Perdoneu que me porto així, eh? Però anem a fer-ho bé, anem a fer-ho de 300, vale? Ha col·laborat, per exemple, Gilberto de Bon. No, tenim que fer, ahu. Gilberto de Bon. Podeu fer-ho millor. Gilberto de Bon. Hòstia, que xulo. Colorat, Carles Esteve. Carles Castillo. I n'hi ha una menció especial a l'escenari pub. I per així avui tenim també a Miquel Pedro, que és fundador de la companyia. Molt bé, senyors, senyors, per favor, que puja Gilberto, vine! L'aplaudiment per ell! Bueno, jo vaig fer un trosset del llibre que conté les primeres històries. Quan érem adolescents, teníem 18 anys, i van començar, fèiem així cafès, es contaven coses, i va començar la història de Pol de Plom. Pues va, que realment la culpa va ser teua un poc, de Miquel Pedro. Jo és que faig mimo, no sé, jo és que faig ioga, feia ioga. Miquel Pedro, que cada volta es pareix més a Saruman. Sí, ens coneixem des que teníem 7 anys. Ahí a l'Ussola. Digues. Ah, això, és que hi ha una foto, en el llibre hi ha una foto meua, en 500 quilos menys, que estava, era l'aniversari del escenari, i va tenir que ajuntar-se, no? Això que quedem, tal, i fem una cosa de Pau de Plom, no? I vam fer una actuació Remember d'estes, i jo m'havia trencat, vaig tenir un accident en la moto i m'havia trencat la cama, i Javi, no, jo no, però t'has que eixir. Jo, Javi, no t'has que eixir. Una cosa aixina, sí. Escaiolat. El meu era més bonic, era un tutú. Un tutú. Així era més tal. I la cama escaiolat, una peluca rúbia, i clar, que no podia posar xiruques, les tenia dos xiruques que no sé per què, les tenia... Perquè eren les sabates de la Cenicienta. Ah, exacte, és que jo feia de fada madrina... Era el conte de la Cenicienta, i ella era la fada. Sí que és de veritat. I estàvem ahí, els quatre, ahí, en aquest trosset d'ahir dins, jo les mulet era aixina. Javi, això no té gràcia, això estic així de potser. I clar, i va pujar, jo el puja, i clar, i així, en un tutú, les cames peludes, grosset, per dir-ho de manera suau, i en una peluca rúbia. Que xula. Jo ho veig humillant, però... No, més humillant és ara que parecem un vídeo del National Geographic. Saps? Parecem les orques de l'Àrtica, tu i jo. Pues sí. Escolteu, pues Pau de Plom... Tot això està en el llibre i mireu-ho. Pau de Plom, vos ho dic en sèrio, Pau de Plom no existiria sense Gilberto, sense Carles, sense tota aquesta gent. Moltes gràcies. Gràcies. I això n'hi ha més mantecao. I de fet, n'hi ha un personatge que per a mi és molt important, que ja estava al principi, després, jo vaig dedicar-me a altres coses. Però al final sempre acaba fent coses, que és el senyor Carles Esteve, per l'amor de Déu, un aplaudiment. Bé, pues un lujo, com veu, tindre un amic com este, dedicar-se al teatre amb este tio de puta mare, i res, pues mira, vaig a començar quan tenia 16 anys i encara estic així fent. Jo me recordo una volta que Xavi em dia, hòstia, quan siguem majors i tinguem panxa i jo estiguem calvos, farem teatre, i jo dia, no ho sé, però mira, calvos, en panxa i fent teatre, i la veritat és que molt bé, molt bé, omplint les sales. Nosaltres érem com el 15M de ara, però en compte d'acampar, el que fèiem era pues, muntar el lío, allà on anàvem. I tenim en el local més caixes de cartó que ell. Pues no. Ah, que sí? Escolta, i tot reciclat, eh? Tot reciclat. Pues no tenim merda, moratros. Bé. No, un moment, així, deixeu-me que vos digui, perquè ells estan així, ai, posant-se tendres, però... Gilberto, important, Carles, així on el veieu, és el Saplana. Carles és Saplana, el Saplana que van tindre folló en Alacant, van tindre un folló que deu, no sé si ho sabeu, perquè en el cartell teníem una caricatura de Saplana, se'n recordeu d'això? Sí. Que era l'època de les caricatures de Mahoma, que van dir, hòstia, Saplana és com Mahoma. Vam mover. Pues Carles era el Saplana d'un espectacle que es deia L'Estrany Viatge. Un aplaudiment per a Carles. Ara sóc camp, seu, el que ha anat empitjorant. Sí que volia dir que jo me'n recorde un director, a part de Xavi, jo sols he tingut un altre director que ha sigut Juli, que me'l va dirigir a l'esquís del tenis, i això va ser de puta mare, te'n recordes, en l'institut. Vull dir que és una experiència fantàstica i ojalà tinguereu la sort que he tingut jo. Vinga. Jo vaig veure un espectacle fa molts anys, i això és molt important, vaig veure un espectacle que em vaig quedar a la Xina. Jo era un xavalet, vaig veure això,
i vaig veure un espectacle que es deia Pues sí que te veré, i el teniu ahí darrere el Juli, per l'amor de Déu. Diu, Los Indignados és un article de fa dos dies, eh? Los Indignados agreden a un vigilante al intentar entrar en Radio Televisió Valenciana. Mentira! Ja, Roger. Però bueno, ja ho sé, que no li van fer res, però l'home va dir, ai, que m'han pegat, m'han pegat. Perquè l'actor de teatre Xavi Castillo, i ara posa, que en un acto reciente en Alicante, instó a los presentes a ir todos juntos a Canal 9 a colgar. A colgar por los huevos al director de informativo. ¡Sí, señor! Una persona que té una miqueta la culpa de que mos juntaren per fer una actuació molt rara en Baradello. Un aplaudiment per a Miquel Pedro, per favor, vine aquí. Gràcies, Miquel. Miquel és molt bonic. Miquel, el pintoret. Unes jornades de no sé què i nosaltres de sobte vam posar una tela, vam fer uns esquets i això és el naixement de la companyia Pau de Plom. I mira on hem anat a parar. Hem acabat en un tutú, este vestit en una camisa del PP, mireu-lo. Però bueno, jo, per a mi és un orgull que estigui a Miquel així. Per a mi és un orgull que en este comens que van tindre, que pareixia tot de broma, hagi sorgit este gran artistazo. Però per a mi és molt important que el meu germà, que és un cinèfil, n'hi ha una part important en el llibre. Per l'amor de Déu, donar un aplaudiment i que digui... Ara, el que passa que el perill és que això pot durar dos dies, eh? Que no vull dir res especial. A que són pareguts, mira. Sí, efectivament, el llibre és un apartat que em va encomanar ell de pressa i corrent, no la setmana o la setmana per l'altra, i efectivament des que va començar el teatre, recordo perfectament quan miràvem, quan tenia la tele fent pel·lícules que valien la pena, te'n recordes? Sí. I venies, che Carles, les pel·lícules es posis art, es deixava tu en vídeo, tres pirates en VHS, això és el més gran del món, home. I això de Bruce Willis... Encara les tinc! Evidentment, i pel·lícules en blanc i negre, i l'expressionisme alemany, i Fritz Lang, i atenció, i tot això, evidentment, està en el seu teatre. Jo en el llibre li dic, moltes vegades ell no és conscient de que està utilitzant-lo. En el llibre. Perquè hi ha vegades... Perquè ho tinc dins. O té dins, hi ha vegades, està la música, o fa referència, però hi ha vegades que el veus actuar i jo dic, això és de tal pel·lícula o això és de tal... De l'escenari. La mare, sí. I la mare és la primera fila i tu parlant del papa i parlant dels bisbes i parlant dels arquebisbes i ma mare que era beata, beata. I la mare es pisava de risa però diria, Xavi, què estàs fent? No, ma mare era molt beata. Ma mare era de missa diària. I ella ria molt. Ella quan feia de papa ria molt i feia, ai, el meu fill. Però al rato deia, això per què ho fas? Això és de veres. Dia. I en l'escenari alguna vegada s'ha alçat a aplaudir. A soles, estava en el centenari, t'acordes del centenari? Aplaudir a soles, molt bé Xavi, i estava parlant de bisbes i arquebisbes i de papes. Molt bé, molt bé. I ma mare, t'acordes? Genial. Ma mare una temporada es va fer d'esquicos. No sabia ni el que era això, però... Ma mare se n'anava a esquicos. A mi ja m'he esperat i me'n vaig a esquicos. I dius, vale. Pues no sabien que era això, eh? No, és l'Opus, però en baratet. Però bé, no m'enrotllo més. Ha sigut un plaer col·laborar en el llibre i ho va fer curtet, eh? El llibre, perquè... Va dir, no te'n passes, perquè si no te'n passes... Va dir, i encara si diu, però si tu... La curtet. La curtet és colló. Si no m'arriba a controlar, agafi tu llibre sencer, en sèrio, eh? El pròxim llibre serà un llibre de... O de Plum serà el cinema de Carles Garcia. Sí, però no anirà en un rotllo. Gràcies per estar així.